Mira, nosaltres, el nostre balcó és el que ha dit. Aquest any ha estat rècord, que la gent s'apunta molt, molta més gent per poder fer aquesta cursa de la Copa Catalana, vaja. A nosaltres ens estimula organitzar-ho més bé del que ja fem sempre. L'any passat ja vam fer 215, em sembla, més o menys, i aquest hem arribat fins als 300 perquè ens vam dir 300 màxim. Aristot és una meravella. Aristot per mi és com el terreny que la gent no coneix, és una part del Pirineu que la gent tendeix a no vindre i per mi és un lloc que té un munt d'entorns per descobrir, és més, a vegades hi vinc a entrenar encara que ho tingui lluny de casa perquè la veritat que m'apassiona aquest lloc. A les pujades piquen, vull dir, qui digui que no és dura és que no ha vingut. Pues nunca había estado aquí, ni siquiera por Andorra. Pero me ha parecido un lugar maravilloso, precioso. Además, una cosa a destacar de la carrera es que casi toda va por sombra, algo que se agradece bastante, así que incluso haciéndola en un periodo estival es una carrera yo creo que fantástica para hacer en estas fechas. En efecto, corrí ya a Molló, una carrera fantástica también. Sí, tengo intención de correr el resto de carreras que queden y las que pueda ganarlas, por supuesto. Sí, aquest any, l'any passat la vaig provar, simplement per provar a veure què tal, i va anar molt bé i aquest any doncs, l'objectiu principal de la temporada és fer Copa, així que veure què tal. Hi ha molt nivell, però a disfrutar-la.